Hola, tortuguetes, hola, papallones, hola, aneguets. Vos vaig a ensenyar unes flors que tinc al pati de ma casa, per a que vegau quins colors més bonics que tenen. Mireu, esta té les flors de color rosa i és molt bonica. Haveu vist quantes flors que té i quantes fulles de color verd? Esta no té flors, sols té que fulles de color verd. Esta també té les flors de color rosa, però més claretes que estes, i també té moltes fulles de color verd. Esta té moltes flors perquè estem en la primavera, i en la primavera ixen les flors. Esta planta es diu azalea. Vegau, i té les fulletes de color verd i de color roig, i les floretes són més xiconines de color roig i tenen al mig un poquet de groguet. Haveu vist que bonica que és? Esta de ací es diu geranio. Geranio n'hi ha de molts colors, però Pilar té el geranio les floretes de color roig, roig, un roig. També té moltes fulles de color verd, té fulles grans, fulles xicotetes, moltes fulles. Mireu, així també tinc una altra planta. Mireu que bonica. Esta no pot estar molt al sol perquè té que donar-li un poquet de sol i un poquet de sombra. Per això la té Pilar així, un poquet amagadeta. Gran, però esta no té floretes. Esta sols és que té moltes fulles de color verd. Haveu vist que bonica que està? Quantes fulles que té? I aquesta d'ací és una planta molt gran. No té flors, sols té que fulles, però unes fulles verdes molt grans i molt boniques. Bueno, té fulles grans i fulles més xicotetes. I també té unes altres fulletes que estan ixint ara, que són molt xicotetes i que s'estan preparant per eixir. Bueno, mireu, i així en la paret tinc dos macetes molt grans. Esta planta encara no té floretes, perquè només fa les flors quan arriba l'estiu, però com no estem en l'estiu, per això encara no ha fet flors. Quan arriba l'estiu fa flors de color blau, molt boniques, però ara té moltes fulles que han crescut molt, perquè estem en la primavera i han crescut moltes fulles de color verd. Mireu quin verd més bonic que tenen, mireu. A que és molt bonica? Esta planta d'ací, bueno, és quasi un arbre. Se diu chesmiler. I també, quan arriba l'estiu i fa molta calor, fa moltes floretes blanquetes xicotetes, que fan molt bona olor, però com ara encara no estem en l'estiu, doncs encara no ha fet floretes. Bueno, continuem. Així tenim una maceta que està plena de molts cactus. Els cactus n'hi ha que anaran molta cura, perquè tenen unes punxetes que si te punxes a vegades te fan un poc de mal, Així que ja sabeu, els cactus no podeu tocar-los. Mireu esta que bonica que és. Al final del tot li han eixit unes floretes de color rosa. Que xula que és, veritat que sí? Bueno, i així tenim aquesta planta. Aquesta planta té moltes fulles de color verd i té floretes que ha fet de color granate. Aquestes floretes només ixen quan és primavera i en estiu, quan fa calor. En l'hivern no li ixen floretes, només té que fulles. Bueno, papallones, tortugues, aneguets, espero que vos hagin agradat totes les flors que té Pilar al seu pati, Jo les cure molt, tots els dies les regue i de quan en quan estire un poquet d'abono perquè és el menjar que se fica a les plantes per a que siguin molt boniques i que facin moltes flors. Bueno, espero veure-vos molt pront, Un beset!